Acción. ¿Qué pasa, canalla? Espero que estéis bien, disfrutando de estas vacaciones de Castillo y que cojáis mucha fuerza. Que la temporada que viene tenéis que estar a tope, como habéis hecho en esta temporada. Que estoy muy orgulloso de vosotros y que sigáis así. Un beso y un abrazo. Y nos vemos en la cena. Gràcies. Hola, petits i petites grans heroïnes dels Xicots de Vilafranca. Aquest any ens heu fet vibrar i somiar amb cada castell. Heu demostrat una vegada més la valentia increïble i l'amor immens que li teniu als Xicots de Vilafranca. Sou el futur de la colla i estem molt orgullosos de cadascun de vosaltres. Ens heu regalat una temporada màgica i sou, sens dubte, la millor canalla del món. Seguim somiant junts, peques! Us estimo molt! Canalla, volia felicitar-vos per la gran temporada que heu fet. S'ha demostrat la feina feta a assaig i sobretot les ganes de superar-vos cada dia. Cada dia heu sigut més valents, heu anat superant les vostres pors i heu aconseguit tots els reptes vostres i de la colla. Així que molta enhorabona i que us estimem molt i que un petonet molt gran. Besitos! Hola, que diu la meva canalleta preferida. Res, us vull felicitar per aquest pedazo de temporada que us heu marcat, per aquesta valentia, per aquesta superació i perquè sempre teniu aquest somriure a la cara. Tot i que a vegades costi, sempre hi sou, així que un orgull etern i quin plaer estar al vostre costat. Us estimo! Hola, canalla! Hola, canalla! Avui és el sopar de final de temporada, ja acaba la temporada i us volia dir que us estimo moltíssim, que sou la part més xula de la colla i que espero veure-us créixer molts anys, que us estimo moltíssim i que espero ser la vostra cap d'aquí uns anys. Hola, petitones, només dir-vos que és tot un orgull poder compartir colla amb vosaltres, que heu demostrat que sou la millor canalla del món i les que teniu més ADN de tota la colla, que continueu així, que jo ho pugui veure durant molts i molts anys i que us estimo molt i sobretot que us admiro moltíssim. Bueno, canalla, tinc el privilegi de parlar sobre vosaltres i només em queda dir-vos que moltes gràcies per tot. Vull parlar sobretot sobre el paper que fan els nens i les nenes a la nostra colla, que és molt. I res, ja sabem que els castells són esforç, treballar en equip i sobretot confiança. La canalla no només ens ajuda a assolir el cim, sinó que també ens ensenyen sobretot la importància de creure en els altres i sobretot en un mateix. Tenen la valentia de pujar allà dalt, cosa que de molts de nosaltres ens faria molta por. I per acabar només vull dir-vos que agraïm i cuidem a la nostra canalla, que són el cor i el futur de la nostra colla, amb el seu entusiasme, la seva energia, unos más que otros, però sobretot ens ensenyen a tots a estar més forts i a estar més units. Així que, moltes gràcies, canalleta, us estimo.